Hola, bona nit. Avui, com cada dijous, farem una tertúlia d'actualitat. Avui parlarem del canvi de ministres i del govern de Rodríguez Zapatero, del govern central. També parlarem de la nova llei contra el tabac i d'altres aspectes. Ho farem amb Joaquim Borustenga, portaveu de Convergència i Unió a Santa Eulàlia de Ronçana. Bona nit, Joaquim. Hola, bona nit. Amb el coordinador comarcal de reagrupament, el Xavier Castells. Hola, bona nit. Amb el secretari general del sindicat UGT a la nostra comarca, l'Òscar Riu. Bona nit, Òscar. I amb la radiofonista Tona Badia. Hola, què tal? Molt bona nit. Doncs comencem amb la Tona, per exemple, i m'agradaria demanar-los dues paraules molt ràpidament, la primera impressió sobre aquest canvi de govern central. A veure, jo, abans de tot, i de parlar del canvi, m'agradaria parlar de la senyora que se'n va, que és la senyora Maria Teresa Fernández de la Vega, una senyora, penso, cabdal, amb els 6 anys i mig que ha estat en el govern, i que li han donat castanyots per tot arreu, molts d'aquests castanyots per la seva condició de dona. Dit això, la meva admiració per la senyora Maria Teresa Fernández de la Vega, i jo veig aquest canvi de govern amb clau de successió. Xavier? A veure, jo definiria com un moviment més del funambulista Zapatero i crec que és un canvi intel·ligent des d'un punt de vista de projecció mediàtica. Joaquim? Per mi és un canvi que representa un perfil més polític del govern, en el que ha prescindit de la paritat i que també ha prescindit d'una part dels ministres catalans, contraposat en que hi ha 4 ministres andalusos i només queda una ministra catalana que de totes maneres tampoc no és que destaqui per defensar els interessos de Catalunya. I Òscar, per acabar aquesta... Coincidiria, jo crec que un canvi polític guanya en pes els polítics i segurament els tècnics, el que es denominava la part del govern tècnic, desapareix, per tant, positiu en aquest aspecte i més contundent del que crec que es pensava tothom. Doncs mirem amb aquesta informació, amb aquest vídeo, la magnitud d'aquest canvi que inicialment havia de ser només d'un ministre, el ministre de Treball, però que al final ha estat molt més ampli del que tots pensàvem. El que havia de ser el relleu del ministre de Treball s'ha convertit en una remodelació profunda del govern espanyol. El principal canvi afecta Alfredo Pérez Rubalcaba, que esdevé el número 2 de l'executiu de Zapatero com a vicepresident primer i portaveu en lloc de Maria Teresa Fernández de la Vega. Rubalcaba conservarà també la cartera d'Interior. A més, el polític basc Ramon Jáuregui entra al govern per ocupar el Ministeri de la Presidència, fins ara també responsabilitat de la Vega. La marxa de Celestino Corbacho del Ministeri de Treball serà substituïda per Valeriano Gómez, economista i exsecretari general de Treball. Gómez també té un currículum sindicalista a la UGT i és defensor del diàleg social. Després de la derrota a les primàries del PSOE a Madrid, Trinidad Jiménez canvia la cartera de Sanitat per la d'Exteriors en lloc de Miguel Ángel Moratinos i passa a mans de la fins ara secretària d'Organització del partit, Leire Pajín. A més, Pajín abandonarà el càrrec al PSOE, que l'ocuparà el president de l'Aragó, Marcelino Iglesias. El cinquè canvi és la incorporació de Rosa Aguilar al capdavant del Ministeri de Medi Ambient, Medi Rural i Marí. Aguilar va ser alcaldessa de Còrdova per Izquierda Unida i el 2009 es va incorporar al govern andalús com a independent. José Luis Rodríguez Zapatero també redueix 2 ministeris, Habitatge, que formarà part de Foment, i Igualtat, que s'inclourà a Sanitat i Política Social. En roda de premsa avui al migdia, Zapatero ha agraït la tasca de totes les persones que deixen el govern, i en especial a Maria Teresa Fernández de la Vega, de qui ha dit que deixarà una empremta imborrable. Doncs un govern amb el ministre d'Interior actual com a home fort i que és una de les personalitats que ha sobreviscut a la presidència de Felipe González, la travessa en el desert del PSOE i que ara es situa de nou en clau de successió, com deia Estona, no? Sí, jo penso que jo ho he definit així una mica, aquest canvi de ministres una mica en clau de successió, perquè no hi ha dubte que el senyor Pérez Rubalcaba té a darrere una tasca, sobretot aquests últims temps com a ministre d'Interior, vull dir, un servei brillantíssim, sobretot en la lluita contra ETA. Això és un actiu que ningú li pot treure de sobre. Rubalcaba, jo per mi en aquests moments farà de coixí de Zapatero, és a dir, i si algú està pensant en clau de successió, jo penso que potser la figura que donaria més bé
des del pòster polític fins a la manera del tarannà d'aquesta persona seria el senyor Pérez Rubalcaba. Els seus èxits, realment penso, i el seu tarannà, dialogant, no es posa nerviós, és una persona molt sensible. Jo penso que podria ser, diguem, la gran esperança blanca. I dic la gran esperança blanca perquè un altre dels que s'anomenava era el Blanco, no? Jo diria que Rubalcaba podria ser la gran esperança blanca del PSOE. I com a portaveu també la funció comunicativa, que és un dels dèficits que tothom diu d'aquest govern i que ara fins i tot el PP creu que comunicaran millor. No sé, Òscar? Bueno, jo no sé si és un dels dèficits. La funció comunicativa era un dèficit, no? Jo crec que era un dèficit moltes coses, no? Al final... Un dels dèficits, no dic que l'únic. Suposo que sí, que l'experiència política del senyor Rubalcaba es notarà a l'hora de comunicar. És veritat que la funció de portaveu crema molt i crema molt amb l'àmbit mediàtic, i potser la vicepresidenta ja estava fins una mica massa cremada. Jo no sé si és en clau successòria, jo crec que això els partits ho han de madurar molt. El Zapatero segueix estant per sobre del líder de l'oposició en valoració a totes les enquestes, per tant no és tan fàcil canviar un cartell com el president del govern. A mi el que m'agrada és el Marcel Iglesias a la secretaria d'organització del PSOE. Jo crec que és una persona que entén la pluralitat d'Espanya, així ho ha fet en la seva gestió al govern, ha aprovat la llei, o està a punt d'aprovar-la, una llei que està bastant bé pel que fa a temes del català a la franja, que el parla correctament. Jo una vegada fa molts anys em vaig trobar amb ell i me'l van presentar i el parla correctíssimament. I per tant jo crec que és una persona que ha sapigut actuar força bé a Aragó i és una persona que puja al nivell molt de l'actual ministre, perquè em sembla que els estan nomenant ara, de Sanitat, la Leire Pajín. Jo crec que és un pes molt potent per afrontar els reptes que té el PSOE. Xavier, Joaquim? Sí, jo penso que aquest govern, sobretot, es recolza en dos puntals, com és el Rubalcaba, per descomptat, i amb la ministra Salgado, que són, crec, els dos puntals que més es refia el Rodríguez Zapatero. De fet, la ministra Salgado és l'única ministra que porta des de l'any 2004, quan es va crear el primer govern. No deixa, de totes maneres, aquest canvi de govern de sorprendre, en el meu cas, per dues coses concretes. En primer lloc, el nomenament del ministre de Treball. És a dir, una persona que fa 3 setmanes s'estava manifestant pels carrers en contra de la reforma laboral. Doncs, clar, jo he sentit aquest matí per la ràdio el representant de Comissions Obreres fregant-se les mans, diu, bueno, ja estic a punt de demanar hora al ministre de Treball perquè en la manifestació estàvem d'acord, no? Vull dir, a veure què farà el ministre de Treball ara amb aquesta reforma laboral que van a manifestar-se en contra, no? Aquest és un punt, i l'altre punt és el que no deixa de sorprendre, que malgrat la fidelitat dels 25 diputats del PSC a Madrid, doncs ha castigat el PSC traient un dels ministres catalans i deixant només a la Carme Chacón, que a mi m'agradaria que algú d'aquesta taula pogués dir si recorda en una sola ocasió que hagi defensat els interessos de Catalunya enfront al PSOE. Jo no recordo en cap ocasió que ho hagi fet, no? I clar, llavors, doncs, realment el nou govern deixa molt en entredit el PSC i llavors aquesta situació que dic del ministre de Treball. Sobre el tema del ministre de Treball, que m'agradaria entrar, entrarem més endavant. Què et sembla, Xavier? A veure, el canvi de govern jo no ho veig en clau successòria per res. Més aviat ho veig... Hi ha dues parts. Una, tot el que és la remodelació del govern, que ho veig més en una clau d'enquestes. En Rubalcaba era el ministre més ben valorat del govern de Zapatero. Què puc fer per millorar la meva imatge? Doncs donar força al ministre més ben valorat. Llavors s'ha carregat els dos ministeris que tothom li deia carregatels, que era habitatge i igualtat, i no tenien competències de res, amb la qual també queda bé amb un grup de gent. Fica un membre de la UGT destacat com a ministre de Treball i porta a la Rosa Aguilar, que és
una persona molt coneguda i que la gent en general valora molt, sobretot per la seva etapa radiofònica, potser també. I això és per part del govern. Llavors, per part del partit, i estic totalment d'acord amb l'Òscar, fica el Marcel·lí Iglesias, que crec que és una persona més moderada i que podrà jugar millor els equilibris aquests entre les diferents faccions dins del Partit Socialista. I en un moviment potser de controlar una mica més el partit, doncs crec que ha ficat el Marcel·lí Iglesias. I en quant al que baixin els ministres catalans, tant dona. Al final, qualsevol ministre català, o no sé si els altres, però tots els ministres catalans que van al govern de Madrid, quan estan allà, són ministres espanyols i s'obliden una mica de Catalunya. De fet, un cop li van preguntar al Borrell, diu, tu que ets de Lleida, per què no ajudes a fer una obra de Lleida que tenien problemes? Diu, no, perquè jo no sóc el ministre de Lleida ni de Catalunya, jo sóc el ministre d'Espanya. Doncs aquesta actitud que tenen els ministres catalans quan van allà. Per tant dona que siguin catalans com a andalusos perquè tindrem el mateix tracte. Com interpretes, Òscar, aquest nomenament del ministre de Treball, que és una persona fi? Sincerament, no sé si és... Jo diria, i ahir estàvem en una reunió amb part de... Bueno, érem part de la direcció del sindicat, érem responsables territorials i gent de la direcció. Jo no sé si és afiliat o no sé si... No en tinc coneixement. Jo crec que va ser un bon secretari d'Estat d'Empleo. Jo el vaig sentir un parell de vegades i va fer... Coneix molt el món laboral, el mercat laboral, la normativa laboral, que per ser ministre de Treball s'ha de conèixer la normativa laboral, que segurament teníem una mancança amb l'actual ministre. I per tant, ja es veurà, i es veurà amb el que faci. Nosaltres seguim demanant que la reforma laboral es retiri perquè creiem que no és la forma positiva, que no enfrenta cap dels problemes que té l'actual mercat laboral, ni per part dels treballadors ni per part del que necessiten les empreses, i per tant ja veurem. Hi ha hagut molts ministres... Se l'ha vist en fotografies en contra d'aquesta reforma, el dia de la vaga general, i no sé si això es fa pensar... Quan et nomenen de ministre et deuen donar la bossa aquella i se't deuen treure totes les manies. Hi ha hagut d'altres ministres de la UGT en els quals se'ls han fet vagues generals, afiliats de la UGT, i que en els ministres de Treball se'ls ha fet vaga general. Per tant, ja veurem. Quan comenci a manar, ja veurem què passa. Era necessari remodelar el govern perquè teníem un ministre de Treball que des del mes de setembre no prenia cap mena de decisió i té molts reptes a sobre la taula. Tècnicament és, jo crec que una persona brillant. Deien quan era secretari general d'Empleo que feia de ministre, i per tant això sí que ho he viscut perquè m'ho han comentat i m'ho havien comentat, i per tant que tècnicament era una persona brillant, i per tant ja veurem. No, en realitat el senyor Valeriano Gómez, diguem que ha picat pedra dins del Ministeri, amb un càrrec no tan lluentor com de ministre de Treball. Jo diria que una miqueta també el nomenament d'aquest senyor, a part de la seva vàlua també professional com a tècnic de la matèria, jo diria que és una picada d'ullet als sindicats. És una mica allò de dir, és que aquesta reforma laboral m'he vist obligat a fer-la, jo no volia, però esclar, és que se m'han tirat a sobre Europa, hasta l'Obama em truca i diu, escolta'm, la reforma, no? I això és una mica una picada d'ullet. S'han mogut les peces d'una forma, doncs, una mica civilina, Per exemple, la Trinidad Jiménez. A veure, la Trinidad Jiménez va fer una feina molt bona com a secretari de Cooperació Iberoamericana, és a dir, que tot aquell, una feina també, diguem, diplomàtica, que estarà en el seu càrrec de ministre d'Exteriors, diguem, tota la banda de Sud-amèrica ja se l'ha trepitjada, ja sap el que és actuar una miqueta com a ministre, encara que no ho fos en el seu moment. Aleshores, Trinidad, et vaig ficar amb l'embolat de les primàries de Madrid, però bé, aquí tens un ministeri que a tu et fa molta il·lusió i que a més ho faràs molt bé, i estic convençuda que ho farà molt bé.